Aquesta tarda per streaming, en el canal de YouTube de la Federació Catalana. Ja tenim aquí el grup davanter, força nombrós, de la categoria sub-16 femenina. La Maya Salomón és la que, per dir algun nom, la que va a primera posició, però un grup encara molt nombrós. Quan comencen ja l'ascensió per fer la primera de les dues voltes, hem de pujar a la part alta del circuit. Muy bien, María, ahí. Perfecto, María, vamos, vamos. Un grup encara força nombrós. Un grup força nombrós en el qual tenim una atleta local, l'Aina Padró, amb el dorsal 334. Aquí la veiem en tercera posició en la samarreta blanca, atleta del Centre Atlètic Laietana. Força nombrós encara de la sub-16 femenina. Queda la volta llarga, la volta A. 2.350 metres, encara queda molta cursa per disputar.
Amb el dorsal 747 veiem a la Marta Gutiérrez, una de les favorites, va ser tercera fa només una setmana al cross d'El Goibar, al País Basc, amb la selecció catalana, i fa un mes segona al cross de Granollers, un dels que té més solera del calendari català, també aquest cross de Mataró, òbviament. Recordeu que tenia un servei de bar, bé, dos serveis de bars, una a l'entrada del circuit, just a la part del costat de la carretera asfaltada, i una a la part alta del circuit, perquè pugueu esmorzar tranquil·lament i seguir les curses en directe. Veiem passar també atletes dels juïssos, ara per davant. Amb la selecció catalana, i molt més segona al Cross de Granollers, que té més solera del calendari català, també que el Mataró, òbviament. Hòstia, som-hi, va, vinga, Bien, bien. Ahí va. No te sirve de nada. És la Rabab Ousmou, la segona classificada en aquest moment. Open the door, and to my surprise, there you were standing.
Marta Gutiérrez guanyadora. Atenció, la segona posició la va Usemú de la Pobla de Segur. I tercera, Aina Padrós del Centre Atlètic Laietània. Primera presència local en el podi en aquest campionat de Catalunya. Marta, aquí estem amb el César. Felicitats, Marta. Sé que encara estàs desbufegant. Què tal? Heu estat molt juntes, molts metres. Costava molt de desempallegar-te d'aquestes teves rivals o era una tàctica i anaves conservant i tenies ja pensat fer aquest atac al final de la cursa? Una miqueta les dues, ja que els meus rivals són molt forts. I el Boi va... Mesos pel Campionat d'Espanya. Seguiràs fent cross, pista coberta, tens algun plan? Faig una mica de tot, ja que totes les coses m'agraden. I doncs a Pamplona aniré a tope. I pues intentarem agafar podi català. Déu-n'hi-do, moltes gràcies i molta sort, Marta. I bé, em comenten que anem a passar ja a cerimònia de lliuraments de premis a la cursa sub-14, tant masculina com femenina. Mentrestant ja tenim els atletes sub-16 masculins de la línia de sortida. Faran el mateix recorregut que les seves companyes fèmines, una volta B i una volta A, per recórrer 4.700 metres en total. Sisplau, atletes sub-14 masculí i femení que heu entrat en les 3 primeres posicions, us podeu acostar a la zona de podi. Pau Perales, Marc Vázquez, Saïd Amouk. Escolta'm, aixeca i camina, agafa i aixeca el braç. Va. Xènia Domènech, Berta Galán i Maya Parés, si us podeu anar acostant a la zona de podi, us farem el lliurament de les vostres medalles. Va. Aixeca els braços, agafa aire, va. Sisplau, Xènia Domènech, Berta Galán, Maya Parés, Pau Perales i Marc Vázquez. Pau Perales, Marc Vázquez, Xènia Domènech, Berta Galán i Maya Parés, sisplau. Ja tenim els sub-16 masculins preparats per donar la sortida. Aixeca els braços i deixa buscar aigua, vinga, a poc a poc. Last night a DJ saved my life. Last night a DJ saved my life, yeah. 'Cause I was sitting there bored to death.
up, you gotta get down, girl.